Bueno, estem en un moment molt complex, o sigui, estem en un moment d'una tessitura mundial, econòmicament, social, molt complicada, i aquí hem de posar tot l'esforç i compromís de tirar-ho endavant, i llavors nosaltres posarem tot de la nostra part, però també necessitem que les institucions ens donin un cop de mà. Bueno, tenim el repte de trobar professional que estigui disposat, per exemple, a treballar uns dissabtes, amb les condicions habituals del seu moment. Què més? La inflació ens afecta, increments de costos dels lloguers dels locals també, que cada dia va més. La infraestructura, els costos cada dia també hi ha un creixement, el cost energètic incrementa, el cost laboral també incrementa. També tenim un repte que és el tema d'absentisme laboral. Avui dia tenim forces baixes laborals i això també ens afecta molt i hem de ingeniar-nos a nivell de recursos humans, quines polítiques fem i com podem fer de reduir l'absentisme laboral. Sí, justament aquest any fem 100 anys, estem complint el centenari, vam néixer el 1923, el meu besavi, jo soc quarta generació, que he entrat fa 4 anyets a l'empresa, just abans del Covid, o sigui, va ser una experiència molt peculiar i molt divertida i molt intensa a la vegada. I bueno, clar, també estem en un món justament ara molt complex, la competència és mundial, abans competies amb el sabater de la cantonada, per entendre'ns, amb el sabater local de Vic, en el nostre cas, de Barcelona, i ara estem competint a nivell mundial amb uns Zalandos, amb Amazons, amb empreses que neixen del no-res, més que no estan tant a retail físic, sinó que és pure players, que són els que estan venent online, i és molt complex això. I això fa que la competència sigui el triple del que estàvem abans. És un must, o sigui, en el sentit, l'estem aplicant, actualment nosaltres ja l'estem aplicant, atenció al client, amb el comportament de la gent de la web, també estem aplicant, vull dir, a la intel·ligència artificial hi ha molts aspectes, hi ha moltes eines que et fan des de campanyes a nivell de màrqueting, a nivell d'imatges, a nivell de copy, o sigui, a nivell de textos, que també ens treballen amb la intel·ligència artificial, ho apliquem a tot arreu. Per tant, per vosaltres no és un inconvenient, no és un repte inassumible, és un No, avantatge. és una ajuda. És una ajuda perquè al final la gent tenim la mateixa, però agilitzes el procés creatiu.